El temps no camina, s'esmuny. S'arrossega entre els dies sense fer soroll, com un vent que no veiem però que ens modela la pell. Un dia et despertes i te n'adones que el que anomenaves futur ja és passat, que els somnis que et semblaven tan llunyans ara són pura memòria i que cada matí que arriba és també una petita mort d'allò que va ser ahir. Quan som petits creiem que el temps és etern, els estius duren vides, les nits semblen planetes llunyans i els minuts s'estiren com elèctriques cordes de llum. Però el temps, com l'aigua, no espera, només flueix. I nosaltres, inconscients, hi aprenem a nedar. Recordo les mans dels besavis. Eren com pàgines d'un llibre antic, aspres, fràgils, plenes de pols i de saviesa. En ells el temps tenia rostre, olor i respir. Hi havia un ordre natural a la seva lentitud, una mena de pau que avui ja no sabem reconèixer. Els avis, aquells éssers que habitaven l'hora sense pressa, sabien esperar la vida sense exigir-li res. Quan els mirava, tot s'aturava. Les tardes amb ells eren eternes. La llum que entrava per la finestra, la tassa de cafè, el soroll d'una ràdio antiga, tot tenia sentit, perquè res no era urgent. Els pares, en canvi, van ser el temps accelerat. Ells viuen per mantenir el nostre present en peu. Mentre nosaltres descobríem el món, ells sostenien silenciosament la nostra infància. I ara, amb els anys, reconec la seva mirada cansada, aquella que diu «Tot passa massa ràpid». Sí, massa ràpid. I només quan ho perdem, ho entenem. Amb els pas dels anys, el temps deixa de ser un horitzó i esdevé un mirall. Comencem a veure a nosaltres els rostres que vam estimar, el gest del pare al davant de la finestra, el silenci de la mare quan pensa, la mirada de l'àvia enmig de la tarda. Tot torna, però transformat. Els anys ens converteixen a les fantasmes que un dia ens van criar, i així el temps ens fa herència i reflex. Una successió de rostres que viuen dins la mateixa pell. Però el temps no és el nostre enemic. És un mestre exigent. Ens ensenya que la bellesa no és permanència, sinó consciència. Saber que cada instant és únic, i per això és etern. Només quan ho entenem, el rellotge deixa d'espantar-nos, perquè el temps no és el que s'esgota, som nosaltres el que ens omplim d'ell. Quan estimem, el temps sembla aturar-se, quan perdem sembla accelerar. En realitat és el mateix moviment, només que el cor el percep de maneres diferents. El primer amor és un futur obert, una promesa sense final. Després arriba el silenci, l'adeu, la fotografia que ja no ens parla. I comprens que el temps també és un espai on tot s'esvaeix i que estimar és aprendre a deixar anar sense rancúnia. Hi ha moments que tornen com ombres, un carrer al capvespre, una olor, una veu llunyana. Tots són restes del temps que encara ens visita. Tot el que hem viscut no mor, es transforma en música interior. Un eco suau que ens diu, des del fons de la memòria, encara hi ets. Tot torna. Els anys giren com les estacions. El que abans era nou esdevé antic. El que era dolor esdevé tendresa. Cada generació creu que viu una època única, però el temps ens repeteix amb paciència. No som més que fragments d'un mateix cicle. Néixer, créixer, estimar, perdre, comprendre, callar. Aquest és el cercle, i l'eternitat no és altra cosa que el moviment constant d'aquest cercle. El temps no és cruel, és neutral. Som nosaltres els qui l'omplim de sentit. I la vida, amb tot el seu soroll i la seva pressa, no és més que la música que acompanya aquest gir infinit. Si t'atures i escoltes bé, podràs sentir el tic-tac de la vida mateixa. No és el rellotge, és el cor. Cada batec és una unitat de temps viscut, una declaració d'existència. El cos recorda el que la ment oblida, les cicatrius, les arrugues, les mirades llargues. Tot són formes del temps escrites a la pell. Cada marca és un relat, cada silenci una victòria sobre l'oblit. I arriba un moment en què el temps deixa de ser enemic i es torna el teu company. Ja no cal córrer, ni a prou amb respirar, a mirar el cel i saber que, d'alguna manera, també ens mira a nosaltres. Quan marxen els que estimàvem, el temps s'obre com una ferida. La casa sembla més buida, els diumenges són més llargs, però dins nostre encara hi són. El record és la forma que pren el temps quan l'amor no vol morir. I ja veus que encara escolto la foscor, riures que tornen en somnis i mirades que no s'esborren. I en aquest moment, aleshores, entenc que el temps no destrueix, només transforma la presència en memòria. Cada persona que hem estimat és un instant etern. El temps pot endur-se els cossos, però no pot tocar el vincle. L'amor és l'única matèria que no es deteriora. És l'únic espai on el temps no té poder. Envellir no és perdre, és acumular presència. És haver viscut prou per entendre el silenci. Per reconèixer que la importància d'una mirada, d'un gest, d'una tarda qualsevol,
és el que ens omple. Amb el temps, el món no es fa més petit, es fa més profund. Les coses senzilles, abans invisibles, s'omplen de significat. El so del vent, el tacte d'una mà, el sol sobre la cara. Envellir és potser aprendre a mirar sense pressa, a deixar que la vida flueixi sense voler dominar-la. I saber que el temps, en el fons, només ens ha prestat una mica de llum. Un dia arribarà el capvespre final. El temps ens cridarà pel nom i ens dirà «Ja n'hi ha prou». I nosaltres, cansats però plens, deixarem anar l'alè. Potser aleshores veurem el fil invisible que ens ha unit a tot, els que van venir abans i els que vindran després. Entendrem que res no s'ha perdut, que només ha canviat de forma com l'aigua que esdevé un núvol, com la llavor que mor per fer créixer un arbre. No hi haurà por, només gratitud, perquè el temps, després de tot, ens haurà deixat viure. Quan tot calli, quan el rellotge ja no marqui les hores, el temps seguirà existint, però ja sense nosaltres. I potser aquest sigui el seu veritable misteri, que nosaltres som només la seva manera, la del temps, de sentir-se viu. L'univers no sap de memòries, ni de noms, ni de calendaris, només vibra com un immens cor de llum i nosaltres, a la nostra breu existència, hem tingut el privilegi de sentir-lo una estona. Potser això és el que significa viure, participar del temps sabent que no ens pertany, però que durarà uns instants i que ens deixa ser. El temps fuig, però cada instant conté eternitat. Cada trobada, cada comiat, cada gest d'amor és una fractura en el continu, una escletxa on entra la llum. Som éssers del temps, sí, però també som éssers de record. I tot allò que hem estimat, encara que s'hagi esvaït, continua existint d'alguna manera en el vast teixit de l'univers. El temps fuig, però l'amor roman. Gràcies per escoltar-nos. Això ha estat Temps Fugit, episodi 11, Mindcast 30. Que tingueu un molt bon dia.